La tradicional cursa atlètica popular de Viladecans, que se celebrava l'últim dia de Festa Major, canvia de dia i recorregut, tot coincidint amb la celebració de la 40a edició i la primera Style Run, i ho fa amb moltes novetats. El que hem volgut buscar celebrant el 21 d'octubre és precisament això, són unes dates una miqueta que encara fa bon temps i hem volgut incrementar la participació, allunyar-la de la diada perquè no coincidís amb cap pont ni amb cap festiu. I a més també que estigués més allunyada del calendari d'estiu perquè també el fet de que la gent hagués acabat d'arribar de vacances, doncs això també feia que fos encara més complicat la participació. El fet de poder celebrar la primera Style Run, 40a edició de la cursa de Viladecans, és molt important pel fet que seguim la nostra col·laboració amb l'Ajuntament, amb les entitats locals, promocionant l'esport i alineats amb els valors de la nostra empresa, i estem, com deia, molt contents de poder tenir la cursa que comença i acaba aquí al circuit, donar a conèixer encara més el nostre outlet i comentar el nostre compromís per allargar-ho any a any. Un recorregut molt més ràpid, sí que és cert que hi havia molts punts de control i això ha dificultat una miqueta l'organització, però s'han cobert de manera excepcional i jo personalment que he corregut, doncs la veritat és que ha sigut un recorregut molt ràpid, circuit homologat i bé, ha sigut un dia de festa genial i continuem amb la cursa popular de Viladecans. A més, enguany la cita esportiva es dividia en 2 dies. Dissabte 20 participaven els més petits amb categories des de prebenjamins fins als cadets i diumenge 21 amb el torn dels atletes de més de 16 anys, on hi han participat 380 corredors y corredoras més experimentats. Bien, la verdad es que es un circuito rápido, muy contento, el tiempo acompañado. Al principio tiene un poquito de desnivel, pero luego se recupera, o sea, es un circuito rápido y muy recomendable. La veritat és que és un recorregut molt maco, molt planer, sí que hi ha alguna pujadeta que pica una mica més, però el recorregut és molt maco i es deixa córrer molt bé. I la veritat és que m'ha agradat molt. És una cursa que repetiré. La cursa atlètica popular d'enguany ha estat organitzada pel Club d'Atletisme, Viladecans Triatló i el Club No Te Pares.